De vegades, els infants exploten talment com a volcans en erupció, cops de peu, crits, plors desconsolats, ofecs... I és que tenim davant nostra una rebequeria més o menys intensa, però que, sigui com sigui, ens trasbalsa a tots els qui som a prop, sobretot el seu pare i la seva mare. Al llibre Auxili, Rebequeria a la vista, què fer abans, durant i després, de Genet Requesens, descobrirem com podem ajudar el nostre fill o la nostra filla a gestionar les seves emocions de manera saludable. També s'hi pot trobar un apartat de preguntes amb respostes, orientacions i recursos per gestionar les nostres pròpies emocions i, per acabar, uns contes que l'autora ha triat especialment per aquest llibre. Genet Requesens afirma que cal tenir present que quan una criatura fa una rebequeria, no té la intenció de fer-nos la guitza ni ens està prenent el pèl, sinó que ho fa perquè no sap gestionar aquesta emoció que sent d'una altra manera. Durant la rebequeria, els infants ho passen molt malament. Auxili, rebequeria a la vista, què fer abans, durant i després, de la mestra d'educació infantil Genè Requesens està inclòs dins la col·lecció Creixa, intel·ligència emocional, de publicacions de la Badia de Montserrat.